jo t'he presentat així, però qui és en Cristian? Ostres, crec que no me l'havia fet mai aquesta pregunta, ni jo me l'he fet. Bàsicament en Cristian és, depenent de l'àmbit, suposo. En l'àmbit no professional, suposo que és alguna persona que li agrada l'art en totes les seves formes d'expressió i a més li agrada gaudir d'aquesta sensibilitat que desprenen les coses fetes a mà o fetes amb sentiment, amb emoció i que volen arribar a transmetre. Jo suposo que el Cristian seria una persona, hi ha un amic que em defineix com neo-hippie, és un hippie amb certes comoditats, em diu ell, no? Diu, tu ets un neo-hippie, ets una persona, doncs això, amb aquests, d'això, minimalista, simplista, tot això, i molt d'amor, però a la vegada amb certes comoditats. Mira, pot ser una bona definició.